Senyora Givert té la paraula. Bé, nosaltres també ens sumem a les felicitacions. Creiem que s'ha fet una gestió eficaç i, i discreta, com requeria la, la negociació. Ens en felicitem i felicitem doncs, a les persones que ho han portat, a la, la Carmela, als negociadors, a, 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 a tot l'equip. Eh? Eh, ara bé, transcorreguda doncs, a aquesta etapa de negociació eh, i havent salvat doncs, la necessària prudència i discreció que, que se'ns va demanar Eh, amb tot aquest assumpte. També volem deixar doncs, palès perquè quedi escrit i perquè se sàpiga que pensem que el Bisbat de Terrassa eh, va actuar amb, amb masquinesa, amb nocturnitat i amb alabosia i vam pretendre manllevar un bé patrimonial eh, que ens és comú eh, als Sant -cugatencs. Tant pel fet que és un element patrimonial a del qual s'ha construït el nostre propi poble, per tant és un símbol d'identitat inequívoc, com perquè la pròpia construcció eh, durant molts segles d'aquest mateix eh, del, del, del mateix eh, monestir va ser eh, feta pels, pels santcugatencs i les santcugatenques. Esperem que aquesta nova etapa que s'enceta, en què doncs, l'Ajuntament, el consistori, per tant els santcugatencs, eh, poden gaudir d'aquesta titularitat, serveixi per tenir una informació més directa de l'estat de conservació del monestir i es puguin evitar episodis com els dels claus als pilars gòtics o l'aixecament de les lloses del segle XVII i també esperem, doncs, amb, amb, potser amb una certa ingenuïtat, si volen, doncs, que ara que la titularitat doncs, és compartida amb el conjunt dels Sant cocatencs en aquest gran equipament eh amb tants metres quadrats don't s'hi pugui donar un ús social eh, més enllà doncs, de, del fet religiós. Gràcies.